nosaltres hem de seguir sent com ha sigut el Raül, una veu molt forta en la defensa del referèndum a Brussel·les. Nosaltres això ho hem de seguir fent, perquè serà una cosa que si l'Estat ens impedeix fer la consulta, que és un escenari bastant probable, necessitarem veus a Brussel·les ja que actuïn perquè la Unió Europea defensi poder fer aquesta consulta. I nosaltres això ho farem, com ha fet el Raül Romeva fins ara, perquè la Unió Europea actuï i deixi que una cosa democràtica, que és com pugui exercir el dret a decidir Catalunya, es pugui evitar. Jo crec que hem sigut dels partits que més suports hem aconseguit fort de Catalunya a favor del dret a decidir. Un partit d'àmbit estatal com Izquierda Unida i una família europea com els Verds Europeus. Jo crec que és molt important això. Llavors, sobre l'Esquerra Unitària, ells van fer el congrés del partit de l'Esquerra Unitària a Madrid fa uns mesos. En el seu manifest del congrés hi ha una referència al dret a decidir dels pobles. No posa Catalunya genèrica, però hi surt. I ja hi estem treballant amb els companys d'UIA i d'Izquierda Unida de poder que també hi hagi un gest de l'Esquerra Unitària. Llavors, quan arribem al Parlament Europeu, el que jo faré amb els companys d'Izquierda Unida és agafar Verds i Esquerra Unitària i posar-nos a treballar no els diputats de Catalunya o els de l'Estat, els de les famílies europees, per treballar aquest tema.